En quant a l'àudio, ara vull editar l'àudio. Recordeu que això, jo ara vull més espai aquí baix, per tant, recordeu que això ho puc fer, ho puc moure. Va. Aquí tinc una pista d'àudio, val? Recordeu-vos que quan era un vídeo jo clicava al mig de la imatge i baixava cap a baix. En quant a l'àudio, recordeu també que és clicar només una vegada, no doble clic, En quant a l'àudio, no és clicar enmig de l'àudio i baixar, perquè ja veieu, no em deixa. Si clico, no em deixa. S'ha de clicar aquí, val? Aquí clico i baixo. També recordeu que podeu fer a l'in i a l'out, val? I clico aquí i baixo, val? I ho puc posar doncs, en una pista sota o on sigui, val? Recordeu també, si vull treure-li l'àudio d'una pista de vídeo, és botó dret i desagrupa els clips. I ara ja puc clicar-los per separat i puc carregar-me l'àudio. Aquí, per exemple, tampoc m'interessa. Botó dret, desagrupa els clips. Clico i m'ho carrego, vale? I aquí tinc... Va. Puc posar aquí, si vull. També em puc fer gran la pista. Val? Cosa que recomano, sobretot pel que farem ara. Llavors, recordeu-vos que aquí tinc per fer un fade in o un fade out. Això vol dir que la música comenci a poc. També ho podria fer amb el vídeo, Veieu? Que a poc es va veient. Doncs ara tinc l'àudio aquí baix i ara el que vull és retocar el volum, fer que soni més alta la música o més baixa. Va. Botó dret, insereix un efecte, volum. Ja sabeu que els efectes es veuen aquí. I això que es diu guany, ganancia en castellà, guany en català, o gain en anglès, és el volum, en veritat. Llavors, si jo el baixo, quasi se sent molt baixet. Se sent molt alt. Compte, aquí aquestes barres de mesura ens venen molt bé, perquè ens venen a dir que si es posa vermell és que està malament. Això està bé, però si jo pujo molt més el volum, veieu que es posa vermell? Això vol dir que no, mai ha d'arribar al vermell. Això vol dir que distorsiona. Encara que nosaltres ho estiguem escoltant bé, si aquí es veu vermell, vol dir que distorsionarà. I és una cosa que s'ha d'evitar, val? Mai hem d'arribar al vermell. Val, per aquí també em puc moure a través del clip, Vale, ara suposem que vull pujar i baixar el volum, és a dir, que dins del mateix clip vull que pugi i baixi en un moment concret, per exemple, jo què sé. En aquest tros de piano se sent massa alt i vull baixar-ho. Llavors hem de posar els keyframes. Llavors me'n vaig al punt en qüestió i aquí li poso aquí el rellotge amb el més. Clic. I aquí, doncs, per exemple, aquí vull que torni a recuperar el d'això habitual, el volum habitual. Li poso un altre keyframe. I amb això, veieu el que puc fer? I aquí un altre. És aquí, que té un més. I amb això li puc posar els punts que jo vulgui, que jo consideri necessaris. Val? Si clico fora, em desapareixen, però només fent un clic, aquí ja se'm torna a veure, I així és com s'anima el volum.